Ara fa 50 anys, una fàbrica de motos catalana va treure al mercat un nou model. Era el primer que projectava el seu dissenyador i ningú no sabia quin resultat donaria. Aquesta és la història d'una moto que mig segle després encara corre pels carrers de Barcelona. La seva imatge clàssica i el seu petar característic en són ja familiars. Potser per això desperta la simpatia de tanta gent. El meu primer record amb la Impala és el so del tub d'escape, tum-tum-tum-tum, del meu pare, esperant per anar a l'escola. Amb el carenat blau, amb la Impala Comando, 288, 316, Barcelona. Què va significar per a Espanya la Impala? Doncs la supervivència de la indústria de la moto, ni més ni menys. 10 years ago I was in Barcelona. And between the scooters and the naked bikes, I saw a funny little bike riding. And I took pictures of it and, well, decided I wanted to buy an Impala. Han sigut motos que han passat generacions. I el meu fill, el Daniel, quan em va demanar una moto, em va demanar una Impala. Perquè ara vas pel carrer i no veus una sola obstacle, ni una ossa, ni una. Tu veus Impales, a punta pala. Jo em vaig trobar involucrat en aquesta aventura perquè era molt amic de l'Oriol i ja s'havia parlat anteriorment de fer una travessa a l'Àfrica. Llavors, al cap d'un temps, va tornar a ressortir i va haver la possibilitat que sortia la Impala aquesta, la moto aquesta. Enrique, Rafa y Oriol, pues yo creo que ya lo estaban tramando. Y un día me lo comentaron, ¿tú vendrías? Y yo, ¿por qué no? Nos reuníamos nosotros en una oficina medio misteriosa que tenía Oriol, lleno de papeles. Nos sentábamos donde podíamos y hablábamos. Y siempre había ese decía, un día tendríamos que atravesar África. La Impala, el prototipo, se fundó durante este momento. Y Oriol al mismo tiempo quería atravesar África. Y entonces yo dije, en Montesa hay una moto que no para. ¿Me entiendes? Y dije a Permanyer, ¿por qué no hacemos un viaje que será publicitario y además será positivo y además cogeremos experiencia? Jo li vaig parlar amb el Permanyer, li vaig portar un pressupost i em va dir, bueno, nosaltres posem les motos i el 50% del pressupost. I el dia següent vaig tenir la sort de trobar Wins. Yo era ajeno al mundo del motor, yo no tenía nada, apenas sabía ir en moto, Y me lo propusieron como fotógrafo y como cronista. Y yo enseguida dije que sí, sin pensármelo 2 veces, por puro afán de aventuras. Yo creo que Impala, el nombre, se debe a mí. Leopoldo Milá ya pensaba llamar a esta moto modelo Montjuïc. Antes del viaje, en plan de WhatsApp, y dije a mis amigos, bueno, hemos de poner un nombre en clave de la operación para que nos enteren los de Bultaco. Entonces empezamos ya a poner en nuestras cartas Operación Impala, en las cajas que enviamos a África con las motos ya ponía Operación Impala. Por lo visto, cuando llegamos a España ya sonaba tanto Operación Impala que tuvieron que cambiar el nombre en Montesa. La Impala és el model més conegut de la marca Montesa. Fundada per Pere Permanyer, un empresari que havia començat construint gasògens per automoció després de la guerra. El 1945 s'associa amb un enginyer industrial apassionat pel motociclisme, Francesc Xavier Voltó, i es llencen a la fabricació de motos. És l'inici d'una fructífera relació professional que durarà gairebé 13 anys.
L'Espanya dels anys 40 i 50 era una Espanya pobra que tenia uns mitjans de transport pràcticament inexistents. Això va donar peu a que la indústria de la moto fos realment alguna que valia la pena dedicar-s'hi, amb uns mitjans pobríssims, amb una Espanya que realment no tenia forma d'importar materials, però es van anar fent motos. Això va donar peu a que, clar, hi haguessin uns senyors industrials que en un moment determinat van veure que allà hi havia un mercat realment importantíssim. A partir dels anys 40, Catalunya viu un fort desenvolupament de la indústria motociclista, que acabarà esdevenint la més potent de l'Estat. Parlem de marques tan conegudes com Derbi, Bultaco, Ossa o Sangles, i d'altres com ara Rieju, Tucson, Mimsa, Narcla, Jimson, Mototrans, però una de les grans capdavanteres del sector és, sens dubte, Montesa, liderada per Permanyer i Voltor. El senyor Voltor tenia potencial econòmic per muntar una fàbrica, però no per dirigir-la. I el senyor Pere Permanyer era un autèntic empresari. El Permanyer no era industrial. Era molt llest, Ojo. El qual no vol dir... La seva mentalitat era la mentalitat molt apropiada a la postguerra nostra. L'altra no, Paco Voltor era industrial. El 1950, Montesa s'instal·la en una nova fàbrica al carrer Pamplona. Voltor, màxim responsable tècnic, posa moltes energies en l'equip de curses, que sota el seu expert guiatge acumularà una pila d'èxits dins i fora del país. Els germans Milà, inicialment pilots de la marca, també juguen un paper rellevant a Montesa. Alfonso i José Luis en són accionistes i Leopoldo treballa al departament de disseny, però amb el temps sorgiran diferències de criteri. El moment que el Permanyer, en comptes de jugar amb els calés dels altres, va veure que havia de jugar amb els seus, ja s'hi va començar a fixar molt més amb l'assumpte. La separació es cantava. Voltor ja havien pensat anar-se de Montesa, perquè la mentalitat de Permanyer, la mentalitat de Leopoldo Milà i la seva eren tres mentalitats que xocaven. El moment que el Permanyer, algú li va posar al cap que ell no faria res, que acabarien fotent-lo fora, que ja veuràs com al final t'apartaran, que els periodistes només parlen del Paco Voltor, que no sé què... I no es venien motos, es va decidir retallar gastos i un dels gastos que es va decidir retallar va ser el de la competició, no? I això, en el Paco Voltor li va sentar molt malament i va decidir marxar. El senyor Voltor va agafar a les persones més importants de fabricació, de producció i de pilots, o sigui, l'essència de la fàbrica. I va muntar un cercle privat que ningú sabia res. I llavors van començar a dintre de Montesa, a fabricar la moto Bultaco, aprofitant-se dels forns, dels torns, de tota la tecnologia que tenia la fàbrica Montesa. Quan ens en vam anar de Montesa, ens en vam anar així, amb les mans obertes. Amb una mà al davant i una altra al darrere. O sigui, una prova que Montesa va continuar és que tots els planos estaven allà. No vam tocar ni un plano. L'empresa s'ha quedat sense bona part del seu equip tècnic i Permanyer decideix confiar el projecte de la futura Montesa al millor deixeble de Paco Voltor, Leopoldo Milà. Això suposa un gran repte per Polín, sobrenom familiar amb què se'l coneix, però també un període ple d'incerteses per la marca catalana. Quan es produeix la ruptura, hi ha la possibilitat de desenvolupar una moto nova a partir de zero. Per un dissenyador és un repte importantíssim perquè és una responsabilitat molt gran en la qual has d'estar molt segur de la feina que faràs. De fet, el Leopoldo això ho explicava, també diu, el Permanyer ens va reunir a tots, en diferents vegades amb els treballadors, i continuem? Sí, doncs vinga, continuem, no? I a mi no em va demanar que fes la moto, però va ser una cosa una mica entre tots, a dir, escolta, fem la moto millor, la millor moto, la moto que ells deien la moto collonuda. Dels models anteriors el Polín també tenia molt a veure. El que passa que estava una mica més a l'ombra y el 100% de la fama se l'emportava altra gent. Cumplía una misión, pero no tenía la libertad de crear. Pues ¿por qué? Pues que había otros.
En el momento que se encuentra solo en Montesa, le sale su parte creativa. O sea, si hubiesen seguido los de Bultaco, hubiesen seguido trabajando en Montesa, seguramente no se hubiese hecho la Impala. Les motos de l'operació Impala són 3 prototips, dotats del dipòsit de l'anterior model Brio, ja que el definitiu encara no està acabat. Les envien per vaixell a Sud-àfrica, 2 mesos abans que els membres de l'expedició s'enlairin cap allà en un vol via Roma. Ahí desembarcamos, no te podías imaginar la estampa que tú te llevabas de lo que sería África y verte una capital preciosa al borde del mar, Cape Town, con sus calles, sus avenidas, urbanidad, ¿sabes? Pero sí, son estos que han de venir a Barcelona a conquistarnos, ¿no? Una sensación de que no te lo esperabas. Sorpresa. Sorpresa, enorme sorpresa, sí. Es un mundo diferente. Claro, porque aquí no hay negros en Europa, vas por la calle, però allí no, hay más negros que blancos. Al vespre sorties i no veies ni un negre. I durant el dia sí, perquè tots els serveis i tot el que sigui funcionaven normal i tot això, era el que trobaves més estrany, diríem. Jo no anava preparat. Anava preparat les motos. Jo algú sabia, tampoc vull posar-me com tonto. Però el xoc de veure-ho, l'apartheid... Era indignant. Estava una mica indignat amb els inglesos respecte als natius, que era una esclavitud perenne. No sé per què una vegada, per curiositat, vam anar a una missa, però era una missa per blancs només. En la iglesia había los bancos de negros y los blancos de blancos, los bancos separados. Y los bares, todo. Al port de Ciutat del Cap, els expedicionaris recuperen les 3 motos i tot el material. Mentre preparen la partida, compren un Land Rover, que serà el seu vehicle de suport, y es distribueixen les tasques de l'equip. Me acuerdo muy bien, cuando llegamos al Cabo, fuimos a un hotel, y Oriol fue el encargado de negociar las habitaciones y el precio. El hotelero dijo, vale, de acuerdo. Y al final dijo el hotelero, usted es un hombre de negocios. Hombre, famosas, era el de relaciones públicas. Se entendía con todo el mundo, con los caníbales, con los obispos, ¿no? Elizalde era un manitas. Y para él una moto no tiene secreto. Me acuerdo cuando vadeamos, ¿qué río fue? El Sebunco, me parece, con agua hasta las ruedas, Una moto, el agua se llevó una moto y la tuvimos que sacar del agua, y Alita y Rafa. La desmontaron, la limpiaron, la volvieron a montar, dieron la patada y la moto arrancó. Enrique Bernis es la personificación del buen humor, la tranquilidad, de los buenos modos. Fue el único que no se enfadó en todo el viaje, ni se peleó con nadie. Oye, porque en este viaje nos peleamos, Esto hay que decirlo, Pel meu pare, la Impala va ser una referència, fins al punt de que l'any 62 surt la Impala, però l'any 62 s'inaugura la fàbrica nova, la fàbrica d'Esplugues. És a dir, ell aposta fortíssim per la Impala, en uns moments que les coses no anaven massa bé, se sortia d'una crisi molt, molt potent, ell havia tingut que buscar socis nous i això representava una inversió impressionant. Va planificar una fàbrica per produir moltes més motocicletes de les que es produïen a la vella fàbrica del carrer Pamplona, no? Per tant, realment, per ell va ser un punt, un abans i un després, no? Indubtablement.
L'operació Impala té lloc en ple procés de transformació de Montesa, que aposta per l'expansió i edifica una moderna fàbrica projectada pels arquitectes Alfonso Milà i Federico Correa. Mentrestant, es reestructura internament arran d'una important escissió en el seu equip tècnic. Pere Permanyer s'hi juga molt, ha de rendibilitzar la inversió i confiar en la nova direcció tècnica de Leopoldo Milà. En tot això, l'èxit o el fracàs de l'expedició africana suposa una incògnita més. Amanecía así encima de la selva, y entonces, mientras Enrique, Bernis y Oriol preparaban el desayuno, Rafa y Tey preparaban las motos, yo tomaba las últimas notas. Desayunábamos, nos montábamos en las motos, patada, para adelante. Si hubiera sido por carreteras normales, al principio en África del Sur eran normales, pero luego cuando nos metimos en Rhodesia, en época de lluvias, que no había carreteras, solamente había barro, y allí las pasé canutas. L'operació Impala creua l'Àfrica des de l'extrem sud al nord, passant per tota mena de climes, terrenys i vegetacions, sabana, desert, jungla tropical. Aquesta serà la prova més dura i llarga, 20.000 quilòmetres per a aquests prototips Montesa de 175 centímetres cúbics. L'únic problema que hi va haver va ser pel nord d'Àfrica, que vam agafar una tormenta d'aquestes de sorra i una es va clavar. Es va clavar degut a que la sorra aquesta és molt fineta. És clar, nosaltres anàvem amb aquests carburadors que no portaven més filtro que el normal, ¿no? ¿Qué hacemos ahora? Una lona, la tapamos. Nosotros con gafas, como cirujanos. A ver, la llave de no sé cuánto. Toma, te paso la llave a ti, sí. Todo esto dentro de la lona y sin ver nada lo que hacíamos con las manos. Y cambiamos todo, ahora el tubo de gasolina, ahora no sé qué, el depósito, ahora destapar, y a ver ahora. Sí. Travessant, bastants quilòmetres per la selva, inclús, no? I quan vam arribar al poblador estava buit i no van sortir fins que van veure el missioner que coneixien. I llavors es va formar un cacau allà amb banderetes i tot això, les banderetes aquestes que és el que portàvem d'obsequi. I el jefe del poblado, no sé què ens va regalar, algú em sembla. I llavors ell, amb el Rafa i a mi, ens va presentar unes noies que les vam trobar espantoses i el Rafa i vam tenir que fer-nos a passar perquè érem una parella d'homosexuals. Había un cartel que lo ponía en línea del Ecuador. Paramos el coche y le sacamos una botella de cava y brindamos todos por el éxito de la expedición. Por lo menos ya habíamos cumplido la mitad. L'expedició ha aconseguit creuar l'Equador sense gaires pegues. Però a Uganda sorgeix la primera crisi. El Sudan es troba en guerra i se'ls nega l'entrada. Només poden continuar amb vapor per un canal del Nil o tornar enrere fins a Kènia i intentar arribar-hi via Abissínia. Després d'una discussió, s'imposarà el criteri de l'Oriol. Ens van obligar que teníem que anar amb barco. I fer 3.000 quilòmetres amb barco, jo vaig dir que no podíem fer-ho. El Tei volia fer-ho en barco perquè s'havia portat el seu pare. I el Maristany deia que també perquè tenia un mal pressentiment. Mal pressentiment, bon pressentiment, però no podem fer aquesta putada Montesa i Owens. Oye, nos habían metido el miedo en el cuerpo con esto de las bandas de salteadores que todavía existen, ¿eh? Y claro, teníamos que ir con mucho cuidado. De pueblo o de ciudad en ciudad para que no nos pillaran a noche acampando en el desierto. El desierto verdadero estaba en Egipto, entre el Sudán y Egipto. Y allí fuimos hasta que nos dijeron la policía, por aquí no se puede pasar. Y nos hicieron meter en un tren y llegar hasta Wadi Halfa y allí coger un barco fluvial. Y el desierto lo veíamos desde el barco.
de los últimos días recuerdo que todos teníamos ganas de acabar ya. Entonces dijimos, bueno, pues vamos a conducir de noche. Y así fue hasta cuando empezó a amanecer. Y entonces, puede que fuera Teo o Enrique, miró hacia lo lejos y vio unas colinas muy peculiares. Y dijo, oye tú, ¿esto no están en las pirámides? Efectivamente, eran las pirámides. L'expedició s'acosta a la fi, costejant Líbia fins a arribar a Tunísia, on embarcarà cap a Marsella. Un cop allà, els viatgers surten en direcció a Barcelona, passant primer per Andorra. De camí cap a casa es van trobant grups d'entusiastes a llocs com Bassella, Igualada o Martorell. A l'entrada per la Diagonal de Barcelona els espera un comitè de benvinguda. Les autoritats els rebran a la plaça Sant Jaume i a l'església de la Mercè. És ben evident que la seva aventura ha generat molta més expectació del que ells s'havien imaginat mai. Lo más bonito de ir a África es como una excursión con amigos que te ha salido bien. Pero en vez de durar 5 días, una semana, fueron 100 días. Pero 100 días que tenían que haber sido 200 o 300. El disseny de l'Impala, per mi, els trets rellevants és que es va produir de la mateixa manera que es produeix ara o que s'estudia a les escoles ara disseny industrial. És a dir, primer està pensat per la seva funcionalitat, després està pensat per la seva industrialització, realment després la comercialització, però al final de tot hi ha una estètica global que ho engloba tot. A l'estil, el disseny, aquella moto entre mig inglesa, mig elegant. En realitat, ningú sap explicar-te per què una Impala és diferent a les demés, però és diferent. El personatge que la porta ha d'estimar lo eficient, ha d'estimar lo útil i lo simple, perquè per motos complexes i motos que tenen, no sé, molta més decoració, n'hi ha moltíssimes al mercat, no? La Impala era una moto molt ben pensada, molt ben estudiada. Pensem que per crear la Impala va estar més de 2 anys i mig, i, a més, jo diria molt ben fabricada. És a dir, ja hi ha una visió molt més comercial, hi ha un interès en rebaixar costos, hi ha un interès en produir d'una manera més racional i creen, al final, un global que es considera una moto d'una sola peça. Mai en la història de la indústria d'aquest país una moto havia generat tanta expectació abans d'arribar al públic. Va tenir un procés de creació i desenvolupament molt llarg, però a partir del seu llançament comercial es convertiria en un èxit sense precedents. El 1962, la Impala era un dels models més avançats del mercat espanyol, per fiabilitat, prestacions i economia. La gent que es dirigia amb una Impala era perquè va ser una moto molt fiable, mecànicament molt fiable. Que això es va veure després. Les motos, quan eren noves, totes anaven bé. Però amb el temps, les Impales tenien menys problemes o cap problema. Això va fer que fos una moto que molts mateixos de Montesa deien antieconòmica des del punt de vista industrial, perquè, clar, una moto que duri 20 anys no té cap sentit. I la veritat que aquesta moto va ser la més absolutament rodona i la més aconseguida. Hi va haver una espècie de corrent de simpatia minvant, quasi, a favor de la Impala en aquella època. Aquell mateix any, Adifat atorga el seu Premi Delta d'Or al disseny de la Impala. El seu concepte és una combinació d'eficiència, senzillesa i harmonia visible en solucions tan enginyoses com el dipòsit a fons pla o el seient en forma de guitarra. L'altre encert el tenim en el seu famós motor monobloc, la paternitat del qual encara és motiu de polèmica avui en dia. El motor monobloc s'estava desenvolupant
a Montesa, l'equip que ho portava era l'equip del Paco Bultó i es va desenvolupar allà dintre, i un cop van marxar, el Leopoldo Milà, quan se li va encarregar el desenvolupament del que seria la Impala, ell va decidir no partir d'aquella base, sinó partir d'una base completament nova, no? L'excepció que el Milà volia partir de zero és que ningú li digués com havia de ser la moto. Que si ell la volia fotre en dipòsit pla, la faria en dipòsit pla, i tot això és el que entenc i que ell donaria a l'exterior la forma exterior que li convingués del motor i que li agradés més i tot això. No recordo res de mecànic que hagi fet de nou el Leopoldo Milà. Potser és una exageració el que dirà ara, però res és res, tu. Que el Leopoldo Milà era l'estilista, era el que feia el cos, les línies, però que de mecànic no n'era. L'arquitectura monobloc ja havia estat assajada per Chalamanc cap al 1957 en 2 prototips de competició, un d'ells amb transmissió primària per engranatges. Probablement Milà el va utilitzar com a punt de partida per desenvolupar-ne la seva pròpia versió, més perfeccionada. Les qüestions que li bullien al cap al Leopoldo era fer un disseny molt innovador, però sobretot ell estava capficat en fer 3 coses, que era que l'embrague no tingués varilla de reembriu, que la transmissió primària fos per engranatges i no pas per cadena, i que el canvi de marxes i el grup tèrmic formessin un mateix bloc, el monobloc. La transmissió primària és un dels aspectes més ben resolts del nou monobloc. En comptes de cadena, treballa amb engranatges, que li permeten funcionar de manera més silenciosa i eficient. A l'interior de la caixa, un dels pinyons va unit al cigonyal a través d'un con, mentre que l'altre gira sobre l'eix primari del canvi, mitjançant un rodament de boles. Un altre tret rellevant és el sistema d'embragatge multidisc accionat per palanca, que prescindeix de la clàssica varilla i és fàcilment desmuntable. I jo, llavors, al moment que havien de començar a Bultaco, li vaig dir al senyor Bultó, dic, escolti, jo per aquest motor no he cobrat ni 5, això jo ho he fet a casa, per tant aquest dibuix és meu, aquest dibuix me l'emporto, el paper està aquí, aquest dibuix me... Joan, no fotis això, que llavors ens diran que si l'hem copiat, que si no sé què... Al marge de polèmiques, l'encert del motor de la Impala queda palès en el fet que durant els 10 anys següents esdevindrà la base mecànica de tots els models Montesa i demostrarà la seva fiabilitat en qualsevol tipus de competició. Les curses sempre han estat un bon aparador pels fabricants de motos i Montesa no se'n mantindrà al marge durant gaire temps. L'arribada del nou rival Bultaco i una evolució del mercat bastant positiva fan que Permanyer reconsideri el tema de la competició. Jo quan vaig entrar a Montesa és com si hagués entrat a defensar una bandera que era Montesa. Les carreres llavors era l'afició. L'afició era la marca. Tots els que tenien Montesa, els que tenien Bultaco, tenien Ducati, l'Uberren, per dir, però els circuits no era el pilot el que portava a la gent a veure les carreres, era la marca. Quan tu te n'anaves a córrer amb una població tenies uns seguidors d'Impala impressionants. També hi havia els seguidors de Bultaco. Jo no em parlava amb els corredors de Bultaco. No es parlàvem. Algun bon dia, però d'aquells forçats. El 19 de març de 1959 es viu el primer enfrontament Bultaco-Montesa al Gran Premi de Montjuïc, una cursa plena d'emoció que acaba amb la victòria de Teia Elizalde i la seva Montesa Brio 110 sobre la nova Bultaco Tralla 101 de John Grace, per només mitja roda a la mateixa línia d'arribada. El duel permanent entre les dues marques s'estendrà de seguida a les pujades i els ral·lis. Montesa, una de les activitats que vaig tindre forta va ser les pujades en costa. Guanyar la pujada en costa era sempre el motiu d'augmentar les ventes, la publicitat. Els ral·lis van donar l'oportunitat de traçar i de frenar. Jo sempre dic que córrer ral·lis en carretera i fer molts quilòmetres ajuda molt després en un circuit perquè és molt més fàcil. Complicada, de treure. Cap al darrere, deixa-la.
Està bastant bé, aquesta, Mira-la. Doneu-me una per tapar, que si no, no arrencaré jo. Si hi ha una cursa especialment atractiva pel gran públic, és la de les 24 hores de Montjuïc, la prova de resistència més important del país que Montesa s'havia adjudicat en les dues primeres edicions, el 55 i el 56. La Impala debuta oficialment el 1961, encara com a prototip, sense gaire sort. L'any següent, quan es disputa el primer lloc amb Ducati, s'ha de retirar amb un pistó perforat. El 1963 les coses seran ben diferents. La nova escuderia Impala, dirigida per Rafa Marsans, inscriu mitja dotzena de motos, dues d'elles amb motor 250, perquè aspira seriosament a guanyar. Resultat? Primer, segon i tercer lloc. La victòria és pels germans Enric i Jordi Cirera, que ja tenen experiència en aquest tipus de curses per Europa. Cada cosa, cada peça de la moto es va començar des de zero, des de suspensions, des de quadro, des de tot. Per dir que aquesta moto tenim tota la convenció de què guanyarem, és perquè s'ha fet una gran preparació d'ella. És a dir, es havia de guanyar la carrera en cap risc de dir, bueno, ho hem perdut tot per culpa de caure. Les carreres de resistència suposen una prova molt dura tant per les màquines sotmeses a un esforç continu com pels pilots que es van rellevant en la conducció. La tensió de la cursa i la fatiga acumulada poden fer que un petit error acabi en accident. I en un d'aquells moments, pum, vaig perdre el peu i se m'havia caigut l'estriu. Però no vaig parar, vaig continuar i vaig acabar les 24 hores. I llavors me van ensenyar el xassis, diu, mira, també tenia un dels dos tubos segat. Jo estava en una situació física difícil perquè se m'agarrotaven les mans, els braços, les cames i els cireres també, Vaig caure perquè em vaig adormir. Volia avisar de que m'estava dormint i volia posar-me la mà al cap, però vaig dir, bueno, no deu faltar més d'una o dues voltes. El tros de recte, quan arribo al viratge, ja no vaig... Bueno, ho vaig fer, però malament, o sigui que vaig anar a parar a les palles. A les 24 hores del 66, Montesa fa un gran esforç per intentar trencar el domini de les marques angleses, italianes i alemanyes, impulsades per potents motors de 4 temps. Construeix dues motos a partir de zero amb el nou motor 250, que portarà la futura Impala Sport. Una en mans de Josep Maria Busquets i l'italià Walter Vila, i l'altra pilotada pel germà Cirera. Qui guanyava les 24 hores tenia llavors una repercussió en ventes molt important. Aquí llavors el Permanyer sí que li va dir Leopoldo, hemos de ganar este año las 24 horas. I a més anaven molt justos de diners i li va dir hem de guanyar-les i només pots fer una moto. I l'altre li va dir, home, una no, perquè una és jugar-se una miqueta, fem-ne dues. I elles van pipar, ell no amagava, s'havia enfadat diverses vegades amb el Permanyer, s'havia enfadat diverses vegades amb el Voltor per diferència de criteris, però aquesta vegada es va enfadar moltíssim i el Permanyer es veu que li va fer cas i li va dir, bueno, farem un esforç i em prepares dues. El Busquets va tindre un problema a la sortida, se li va afluixar el volant, sembla, va perdre unes hores, va perdre unes voltes, i nosaltres vam anar davant. Montesa anava primer amb l'Enric Cirera, Voltaco segon, jo anava tercer a 8 voltes. Cada 2 hores que jo corria, el meu ritme recuperava 2-3 segons, i a la matinada Voltaco va trencar. A partir d'aquesta diferència que hi va haver, jo vaig tenir una caiguda amb el Lluís Iglesias. El Lluís Iglesias l'havia passat jo. Em va passar, se'm va anar a terra, va picar contra les barres de palla i em va portar la moto a mi. A partir d'aquell moment sí, potser vaig anar al meu ritme, però no amb tanta pressió, però fins al punt que crec que faltava una hora o mitja hora i vaig batre el rècord de les 24 hores. Amb el primer i segon lloc del podi, aquella cursa tan emocionant seria també l'últim triomf de Montesa a les 24 hores. La Impala va seguir corrent força temps en mans de pilots privats i a mitjans dels 70 fins i tot guanyaria campionats nacionals i europeus de resistència en la seva versió Blitz. 10 anys més tard, la tornarem a veure en competicions de clàssiques.
Estats Units, la moto havia estat sovint un símbol de la joventut rebel que el cinema es va encarregar de convertir en icona. Meet the guys who know their motors and the gals who know their guys. The third international winter motocross race gets off to Però a partir dels anys 60 creix l'interès per les motos de muntanya, anomenades fan bikes, sobretot a la costa oest. Això obre un important mercat als constructors espanyols que fabriquen el producte ideal per a aquest tipus de públic. Des de Califòrnia van fer unes demandes concretes d'un tipus de model. I van fer tenien allà a Califòrnia un departament de publicitat extraordinari que els eslògans i els logotipos i tot això venia de Califòrnia i utilitzava la fàbrica, perquè en sabien molt allà. L'importador de Montesa és Kim Kimball, personatge força peculiar que s'associa amb el famós pilot i constructor de cotxes de curses Dan Gurney per introduir la marca catalana al mercat americà, utilitzant els seus contactes amb l'Star System de Hollywood. L'Steve McQueen també tenia una Impala d'aquestes, de cross. El John Wayne també tenia una Impala. Aquest tio estava molt vinculat. Al ser a Los Angeles tenia molta bona relació. Jo recordo haver vist Impalas per Los Angeles rodant. L'altre gran encert de Mr. Montesa, sobrenom que utilitza Kimball, són les seves campanyes publicitàries. Així neix l'eslògan Viva Montesa, que també farà fortuna entre nosaltres, inspirat en el crit de guerra dels seguidors del revolucionari mexicà Emiliano Zapata. Fins l'any 1970, que es matricula l'última unitat, la Impala segueix un procés de diversificació amb la creació de successives variants de caràcter econòmic, esportiu o de camp. Aquesta evolució tindrà una inesperada continuació als anys 80, amb l'arribada de la nova Impala 2. L'herència d'aquest motor va ser molt extensa, perquè a partir de l'any 62, que va sortir la Impala, tots els models que van anar sortint portaven aquesta base, no? Tots els motors de trial, de tot terreny, de motocross. A la llarga van anar evolucionant, però la base era la mateixa. La sortida que van trobar les marques espanyoles era exportar, sobretot als Estats Units, però va arribar a unes homologacions molt estrictes que va perjudicar directament a les motos de dos temps, no? I en aquest cas Honda es va fer molt forta al mercat nord-americà. La indústria espanyola és una indústria que té unes fàbriques, diguem-ne, molt tradicionals. Quasi bé totes les peces es fabriquen dintre de les fàbriques. Això fa que siguin molt grans, amb molt personal. Això què fa? Que les empreses espanyoles siguin molt poc flexibles. A finals dels 70, amb un país immers en plena transició política, la indústria de la moto espanyola experimenta una forta davallada. Afablida pel proteccionisme vigent durant el franquisme, pateix la caiguda de la demanda del mercat intern al mateix temps que les seves exportacions baixen de manera dràstica. Una de les conseqüències socialment més visibles d'aquesta crisi és que el sector viu una conflictivitat laboral molt intensa. Entre que vam començar a parlar amb Montesa fins que vam fer la fusió, que van ser 5 o 6 anys, les manifestacions que teníem nosaltres a Cornellà, que teòricament no tenien res a veure, perquè era Honda, no? Les manifestacions que teníem eren tremendes, no? Ossa i Voltaco l'any 79 ja havien fet suspensió de pagaments. Nosaltres vam fer la suspensió de pagaments l'any 83. El que passa és que ja teníem un acord de col·laboració amb Honda, no? I Honda va donar continuïtat a la marca. En aquesta etapa de transformació, Montesa centra el seu esforç a produir i comercialitzar motos de muntanya, com la Kota, la King Scorpion, la Capra o l'Enduro. Aleshores sorgeix la idea de tornar a fabricar la Impala. Hi havia molta gent que ja feia temps que ens deia que per què no tornàvem a fer la Impala, que feia més de 10 anys que no es fabricava. No tothom opinava igual a Montesa. Estaven molt ficats amb el camí de l'off-road i de la motocross i les capres i les cotes, etc. Però nosaltres teníem la sensació creixent de que la Impala ja era un producte de cult, que començava a ser un producte de cult. La primera reacció va ser de dir
què fan amb una moto dels anys 60 en els anys 80. Però vam pensar, si en el seu moment va funcionar, ara que estem en un moment de crisi, per què no pot arribar a funcionar? Jo vaig començar a parlar amb un proveïdor, amb l'altre, van anar parlant i van fer un escandall, i comparat amb el que estaven fent, era factible fer-la, no? Bueno, tornem a fer la Impala, no? Se li va donar el projecte a Leopoldo Milà i ell va actualitzar-la, diguem-ne, remodelar-la, que va sortir la Impala 2. La Impala 2 probablement no és el producte que al Leopoldo li hagués agradat. Per exemple, les llantes de la Impala 2 són les de la Crono. A Leopoldo no li agradaven les llantes de la Crono. Ell volia posar frenos de disc, ell volia l'electrònica que fos millor, volia petits detalls de millora tècnica que haguessin fet una moto encara millor. Vam fer una tirada, la vam vendre ràpidament, i es va parar. Va arribar un punt que ja no es podia fabricar. Els motllos estaven molt gastats i els mínims de qualitat de producte ja no ho van permetre. La Impala 2 significa perllongar la vida útil d'una moto concebuda 20 anys enrere i explica el fenomen que avui en dia encara se'n puguin veure tantes circulant habitualment pels carrers de Barcelona. Jo sempre he dit que la Impala és la moto del senyor de Barcelona. Una mica en l'esperit de Montesa hi havia fer una moto, la moto que ells voldrien tenir. Té una sèrie d'elements que semblen que siguin pensades per un senyor perquè la portin senyors. La primera Impala incorpora un carenat a la cadena perquè no t'embrutis els pantalons, el fet de la palanca de canvis que no embrut la sabata, té solucions com la caixa d'eines ben endreçadeta i integrada. Hi ha gent que em pregunta com és que vas amb una Impala. Gairebé diria que el sorprès sóc jo, per mi és una cosa normal. Per tant, l'estrany és que no hi vagi tothom amb una Impala, gairebé diria. Jo sempre he dit que la Impala, com el Barça, és més que una moto. Qualsevol que surti, que estigui a Sevilla, a Madrid, a Santiago o a Londres, el immediatament s'associa amb Barcelona. La Impala és d'aquells vehicles que desperten sentiments de fidelitat. I van ser els propis usuaris els que en van plantejar la refabricació en una de les sortides conjuntes que començarien a celebrar anualment a partir de 1980, impulsades pel mecànic Quico Romeu i l'entorn dels Milà. Un dia van tenir la... Escolta, per què no fem una sortida, fem una mica de soroll, a veure qui ve? Per què no li posem un nom? Excursió d'Impales. Això ha de tenir més impacte, més impacte. I el José María va dir, escolta, Impalada, que potser que sona una mica hortera, però bueno, això de sortir en moto tothom a la costellada i tal, ja és una mica això. Vinga, Impalada. Je suis venu pour faire un article pour des revues françaises de motos anciennes. C'est la première Impalada à laquelle j'assiste. J'ai vu 360 Impala, je ne pensais même pas qu'il y en avait autant qui avaient survécu. On ne couvre pas très souvent des événements à l'étranger, en dehors de France, mais pour des événements, le 50e anniversaire de Montesa, j'ai pas eu de mal à convaincre le rédacteur en chef. Bona Impalada a tothom! Motoclub Impala és un club on el vincle comú són les Monteses, una moto clàssica que funciona molt bé, no és elèctrica, però el millor és la gent del motoclub, que és un equip molt heterogeni, però tothom s'ajuda, no n'hi ha egos i tothom està ahí per fer la feina que calgui, encantats. Le paradoxe, ça a été que ça a été également une moto sportive. Donc il y a l'ambivalence qui est étrange pour moi d'une moto avec des caractéristiques utilitaires et qui a été aussi une moto sportive. Netherlands people tend to smile when they see an Impala.
People are not that motorcycle minded in Holland as they are here. But when you find an enthusiast, and then the two-stroke sound, because it's rare, it's always good. La feia servir per anar a vendre als mercats. L'omplia de gènere, de retals, i anava la meva dona enrere i el sidecat tot ple. I anava a Tàrrega, a Ripoll, a Vic, amb un fred que parava tot. Les meves amigues, quan em veuen amb una moto així, es pensen que estic boja. Dic, què fas amb aquesta moto? Que és antiga, és vella... No ho entenc. Fins que no et fiques en aquest món, no ho entens. Anant pel carrer amb la Impala et trobes amb una cosa molt curiosa. Així com abans semblava que era una moto antiga, ara actualment sembla que sigui una moto més moderna que les actuals. Que no ho és, sinó que simplement estàs funcionant amb una moto que ja té 40 o 50 anys de vida en la majoria dels casos. Jo crec que deixarà de ser una moto d'ús diari. Són motos que, esclar, gasten més, fan més soroll, són més brutes, per tant, serà una moto més d'utilització a cap de setmana i plaer que no d'ús diari a mig-llarg termini. Jo crec que sí és important pensar que hagués pogut tenir un futur la Impala. Vull dir, hagués estat possible que Montesa fes una Impala de 2012. Com seria aquesta Impala? Jo no començava dissenyant la moto perquè sí, fos maca, no. Jo feia que funcionés. La moto la tenia aquí feia temps. El que passa és que no tenia ocasió, perquè a mi jo no tenia càrrec per poder-ho fer. Jo només anava amb moto i provava. Toutes les choses que je ne t'ai jamais dit, chérie, chante et me hante toute la nuit. Mais je te jure que je ne t'ai jamais menti. Je n'étais pas sûr si tu aurais compris. Laisse tomber, ça ne vaut pas la peine de parler de nos peines d'hier. Goûte la groseille et dis-moi à l'oreille si elle est douce ou amère, toutes ces choses que je ne t'ai jamais dit, chérie. Dorme toujours avec moi dans mon lit.